La Pau, Premi La Paraula Imaginada 2022. És la pau una paraula imaginada? Perquè, què és la pau? És vegetal o animal? És vertebrada? És flora, mineral o fauna alada? Té antenes sensibles com les dels insectes? Té un exoesquelet dur a prova de colps i impactes? La pau s'ha de sembrar i regar? Cal cultivar-la? O creix salvatge i s'escampa lliurement, sense complexes? La pau es menja o es mira? Es dona o es guarda? Es mostra o s'amaga? Es troba, es contagia, s'encomana o s'ha de declarar a la duana? La Pau, text d'Irene Verdú, il·lustracions de Daniel Garcia. Edicions del Bullent.